se trobem en la primera planta. Com podeu veure, té un gran saló en una zona per a menjar. Si veniu per ací, el primer bany, en banyera, i la supercuina. Esta cuina té accés a una galeria. També, esta porta que tenim ací, és un hueco que es va fer per a un ascensor. Si necessites una vivenda adaptada, esta pot ser la teua. I si no, només tens que llevar-ho. Estem en la zona de nit. Ací passem a l'habitació principal. Una habitació en armari empotrat, calefacció, aire condicionat i una superterrassa. Armari empotrat. I ací un altre bany en banyera. Dos habitacions individuals. I totes amb calefacció. Crida'm si vols veure.